A inicis del segle XX, l'aviació comença a fer proeses. El 25 de juliol de 1909, Louis Blériot, amb el monoplà Blériot 11, travessà els 41 quilòmetres del canal de la Mànega entre França i la Gran Bretanya. L'Associació de Locomoció Aèria, creada a Barcelona l'any 1908, després d'aquest vol organitza, el 1910, la primera setmana de l'aviació catalana a l'hipòdrom de Can Tunis. Contacten amb Louis Blériot i porten un avió Blériot 11. Divendres 11 de febrer de 1910, a primera hora de la tarda, davant autoritats, premsa i 1.500 persones, el pilot Julien Mamet fa el primer vol a l'estat espanyol. Antonio Gallardo hi és també i fotografia l'avió i l'ambient de pista. El vol, hi ha proves gràfiques que el documenten, dura 2 minuts i 8 segons. La demostració es repeteix en dies successius fins al 20 de febrer.